4 protagonistes. 4 històries diferents. 4 punts de vista. I tot a 4 quarts. Què tal? Continuem així a 4 quarts i ho fem amb protagonistes. En aquest cas ha vingut a visitar-nos. Per a mi ja quasi que, bueno, no estem juntes cada dia, Amparo, però escolte coses d'ella cada dia, perquè resulta que Amparo Alcaraz, aquí ara ja podeu veure ara mateixa, què tal com estem, benvinguda al plató de 4 quarts. Gràcies. Hem de dir que Amparo així en Vila-real jo crec que ja és molt coneguda, sobretot per l'iniciativa Pintando el Camino en Rosa. Jo crec que sols amb aquestes paraules ja n'hi ha molta gent que ja relaciona les manetes, les fletxes, però anem a explicar de seguideta un poc com va néixer la iniciativa, perquè Pintando el Camino en Rosa és una iniciativa solidària que va lligada o està unida a Espanyol. A Espanya, sí. Conta'ns una miqueta, això, com naix Pintando el Camino en Rosa, com us ve al cap aquesta idea? Nosaltres som un grup d'amics que l'estiu del 2016 anem a fer el Camí de Santiago, però jo abans, des de l'any 2010, que soc peregrina, porto a regalar una fletxa groga. Que la cosieu vosaltres, la feu vosaltres? La faig jo, la cus jo i la regalo als peregrins. Els peregrins en el camí ens guiem per la fletxa, van marcar les fletxes groguetes i de més. I sempre quan jo la regala, molts peregrins me preguntaven ¿cuánto es? O se tiraven la mà al bolsillo i dic no, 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 això és gratis, jo la regalo als peregrins, és una satisfacció meu i tal. I l'estiu del 2016 li comenta al meu home, dic, Juanjo, saps què faré? Dic, enguany arreplegaré diners a una causa solidària, a una ONG, una associació, Enfermetat Rara... Vau fer una vidriola, no? Vau fer una utxa... Sí, una vidriola xicoteta, i faré això, diu, vale. Dic, però la fletxa groga no, la fletxa groga sempre se regalarà. Faré una solidària, faré una de color rosa. Molt bé. I li vaig comentar als amics que m'on anàvem i ens vam ficar tots junts a dibuixar la terreta llarga, cosir la fletxa rosa i ens vam emportar fletxes roses al camí. La motxilla i les vidrioles i demés. I un amic nostre que fa les manetes... Sí, perquè, bueno, no sé si els nostres... Bueno, ja coneixen les manetes solidàries, però sobretot és per el tema de que quan fa falta ajuda o quan són iniciatives solidàries, en seguida el que més pensem és en tirar una mà, no? Com puc tirar una mà, no? Els voluntaris. Sí, ajudar els tires una maneta. Com va vindre la iniciativa de fer-la? El nostre amic li conta, diu, Mocho, ell és d'Onil, diu, Mocho, anem al camí a fer una fletxa de color rosa i tal, diu, pues yo te brindo mi mano. I va dir, ens va donar 1.200 manetes pel camí solidari, que les fabrica ell mateixa, de fet encara no ha parat, des d'aquell dia de fer manetes, encara no ha parat. I això, comptàvem que en un mes i mig, quan tornaríem a Vila-real, farem camí, tornarem a Vila-real i acabem tot el que tenim, dels productes aquests, les cosetes, i acabem. Doncs portem un any i mig. Un any i mig, a més que quan vau tornar ja havíeu recaudat uns diners i vau pensar que a Espanya, no? Seria aquí... Li vaig comentar a Anna, una amiga meva que és podòloga, dic, tu coneixes alguna enfermetat rara, una associació? Diu, jo conec a Espanya, conec una persona, Ernesto Boixader, diu que és d'Espanya, me vaig ficar en contacte amb ell i, bueno, se van entregar els diners a ells i de més, i a partir d'ahir no han parat. Sobretot perquè amb tot el que han recaudat, que ara parlarem, s'estan fent moltes activitats que ens ho ha portat, ho havíem posat així per si se veia una miqueta, per si no us ho explique jo, recolzament psicològic, social i econòmic, pisos d'acollida, ajuda a la investigació, voluntariat, grups terapèutics, activitats d'oci i temps lliure, recolzament a malalties que ja estan avançades. Diu que més de 30 anys al costat de les famílies porten a Espanyol i a més ara, doncs això, vosaltres afegiu esta granet d'arena, que no som nosaltres, és la gent, els donatius de la gent, que estem molt agraïts perquè la veritat ens han acollit molt bé i anem fent cosetes. Sí. Que està molt bé, A part, com havíem dit, els nostres companys estan ara traient la imatge, esteu veient, els nostres telespectadors estan veient que, escolta, que feu moltíssima faena i sobretot que s'han recaudat vora a vora, perquè vosaltres els comptes són públics, tot el que es recauda és públic, això... Visible, molt visible. Molt bé. I quan heu recaudat fins ara? Portem uns 50.000 euros, a banda de donacions que s'han fet anònimes, que nosaltres això no sabem, quan ens diu alguna empresa, alguna persona que vol fer alguna... Nosaltres li donem el número de compte i es fan la donació i ja està, però bueno, 50 o per ahir, 50.000 euros. 50.000 euros en apenas un any, vull dir, és una cosa... A més que quan cada vegada que Amparo xula, que dic jo, ella
fa el xulidet i tot el món acudís, perquè vas tindre molta sort també o has tingut a gent alrededor, perquè tots els comerços de Vila-real, per exemple, ells, Pintando Camino Rosa, organitzen una desfilada solidària en la que també les xiquetes que, per desgràcia, estan ara maletes, però aquelles més vitals que elles no n'hi ha ningú, són les primeres que fan són elles les que s'encarreguen de desfilar, fan de models, i sobretot que heu trobat molta sort en els comerços, en les mares que porten els xiquets. En les idees que podeu fer això, jo vull així, jo vull col·laborar, encara que sigui una tenda que tinga bolsos i sombreros, el que sigui, dona igual a la desfilada. Ens donen idees, nosaltres estem oberts a tot, nosaltres som un grup d'amics que això sorgeix perquè mira una idea, però no tenim experiència de res, entonces les coses van sorgir, ens deixem aconsellar i les coses van eixir la mar de bé. Que això dic jo, Amparo, que quan estaves cosint, perquè Amparo és modista, a tot això, vull dir que les fletxes estaven ben cosides, sobretot, però quan estaves fent la primera fletxeta rosa, perquè la primera rosa ja era la solidària, no te pensaves mai en la vida que arribaríeu a on heu arribat, no? No, les fletxes rosa, jo dic, no sé, en el camí contemporani és peregrí, una fletxa rosa, però al dir ja que era solidària, enseguida, jo què sé, ha sigut massa, ha sigut molt bonic. I sobretot perquè esteu aconseguint en aquests diners portar-los, enfocar-los... A les xiques, ajudar als xiquets. Ajudar als xiquets i sobretot, els diners se'n van cap a València, les famílies, quasi tots els xiquets estan en l'hospital en València, vull dir... Sí, tots els xiquets de la província de Castelló, el tractament se'ls dona allí a l'Hospital Clínic de València o la FE. Nosaltres entonces portem a la seu de València, d'Espanya en València, està també a Alacant, però nosaltres, els nostres xiquets que diguem, van allí a donar-los el tractament i les famílies, entonces els diners portem allí. Perquè a vegades poden pensar, ui, estan arreplegant els diners així en Villarreal, però se'n porten allí. Però és que en Castelló no es donen tractament, les nostres famílies de Castelló se traten allí. I hem de dir que això, que moltes vegades és el pis, moltes vegades els diners van a on cal, no? A lo que fa falta. Ara, per exemple, l'última entrega de vidrioles s'han entregat la meitat del que vam recaudar, que eren 4.700 euros, la meitat se'n van anar al col·legi de la quinta planta de l'Hospital Clínic. Que això hem de dir que, clar, són tractaments molt llargs, els xiquets es porten allí molt temps ingressats, fan els seus exàmens, tenen que fer el col·le, igual, tenen les seves professores i demés, i entonces necessitaven material. Què necessitaven, no? Jo vaig preguntar, dic, anem a portar què necessitem, ens van donar una llista, nosaltres no comprem res, ho compra Spanion, però van portar la llista Spanion i des de material escolar a jocs, joguers de tot tipus, pintures, el que es va fer falta. Que això vull dir que sí que estareu contentes, però això és una cosa que és molt vistós. Els xiquets tu van veure i fa, ai, això podem agarrar ara? Dic, claro, això és per ara. Clar, allí ja vos coneixen, a més dediqueu molt de temps. I una vegada al mes o dos, dependir, quan van les xiquetes, si a Villarreal n'hi ha dos xiquetes, les meves amigues, Sara i Eva... Bueno, a més és que hi sent en tots els desfiles, l'altre dia, Gala contra el càncer, i els dos que estaven allí a l'escenari. Entonces, quan van al seu tractament o analítica, jo intento anar, vaig al clínic i estar un ratet amb els xiquets, fem un taller de manetes allí, les visites, ja s'ha fet una rutina. Un taller de manetes també, Amparo, que ara esteu portant per els barris. Sí, amb Mosquirde nosaltres fem. I més que res, a banda que els xiquets vegin la maneta i sàpiguen el que és la solidaritat. Que es comencen des de xicoticos a saber que els xiquets que estan mal després necessiten de nosaltres. Entonces, ja la maneta, ja la identifiquen com que és la maneta per ajudar als xiquets. Sí, de fet, n'hi ha molts xiquets i inclús moltes parelles que es casen, xiquets de comunió, vull dir, ahí teniu de tot, que els pares fan com a detallet, escolta, la maneta, la pulsereta, no? Sí, no pensàvem mai que la gent diria, jo he tingut una idea, volia... Porta'm 100 manetes, o porta'm... Sí, jo vull, a més els empaquetem, fem bonico i de més, manetes, pulseretes per comunió. Mira, a la BBC, boda, bautizos i comunions. Sí, això també us ha tocat. I també ha sigut perquè ha sorgit la idea i una altra l'ha copiat. Nosaltres no ho vam pensar, sin embargo la gent s'ha ficat en contacte, jo vull donar els vostres productes per la comunió. Ai, doncs no ho havíem pensat, de seguida ens van fer unes etiquetes i... Que dic jo que això quan ho feu, Amparo, perquè tots treballeu, porteu vides... Doncs per la nit mirant la tele, un dissabte, un ratet... Sí, els meus amics, n'hi ha alguna cosa, tenim que fer per WhatsApp. Pulseres, que no en tenim, o imants, tenim també imants, tenim collarets, doncs passa on jo aniré, tranquil·la, prepara-me que jo ho arreplegui, i així no ho fem, no n'hi ha... Pluriempleats, esteu pluriempleats, però bueno, imagina que és una molt de gust, satisfacció personal molt gran. Clar que sí. Nosaltres, que sàpiga la gent que nosaltres d'això no cobrem res, és 100% solidari. Tot el que s'arreplega va destinat a Espanya. I ara què és el més pròxim que tenim? Doncs la Fira de la Solidaritat, que és este diumenge,
després la cursa solidària de Lluïsos, que per segon any consecutiu han pensat en nosaltres, i en Càritas, que estem molt agraïts, i bueno, així tenim més cosetes, però bueno, com estan en l'aire... Tallers de manetes, tampoc tinc un taller de culleres de fusta, que això la gent és que no ho hagin vist, per favor, visiteu el Facebook de Pintando el Camino en Rosa, a part que vos enterareu de tots els events, i veureu com han quedat les... Efectivament, els xiquets estaven i les mares diuen, com una cullera de fusta, li han posat melena... Mos ho van passar superbé. Era les festes del barri botànic al Duig. Diu, veniu a la taula solidària? I dic, però 2 dies no, anem a fer alguns xiquets. A mi m'agraden els xiquets. I tant, ja, es nota, es nota. I vam estar una vesprà, però fent les culleres de fusta, que han quedat moníssimes. També feu berenars solidaris, per exemple, en el fotocall que teniu, que ja és famós, el Marco Foto. Sí, que si alguna cafeteria, bar, restaurant, el que sigui, volen fer una berenar solidari, és molt bonic, la gent va berenar, i després en les vídeos les fiquen el que volen, no és un preu estipulat. Doncs mira, ja podeu posar-vos en contacte. Amparo, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, perquè el temps així sempre és un quart, i en aquest quart jo crec que la gent ha tingut la pinzelladeta de que esteu en actiu, de que esteu en marxa, i sobretot que qui no us conega, Amparo, què té que fer? Que regire, no? Que regire el Facebook, que allà estem, que miren tot el que fem, que se fa tot molt visible, i de moment ens anem fent cosetes. En la pàgina d'Espanya, de l'Espanya en València, també comparteixen tot el que publiquem, que estem arropats per ells, i no res, agrair a la gent que col·labora, que sobretot sense la gent això nosaltres no podríem fer, i els amics, el grup d'amics que estem ahí, que només sorgís una idea, en seguida tots van aportar el seu granet d'arena. Agraïm a tot el món la col·laboració i que estem així, que el que siga, que el que s'ocorrisca, que mos queden, que nosaltres ho farem. Clar que sí. Doncs, Amparo, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i gràcies, sobretot, no només a vosaltres, al teu grup d'amics, sinó ja també a tota la gent que està col·laborant, que això fa que siguem un poble solidari, que està molt bé. Per cert, que esteu rodant ja per altres pobles, no? Doncs mira, en Onda ja estan les manetes en Colatges, Ampas, Comerços, en Burriana també, que això és del que se tracta, dona igual el que siga el granet d'arena, però l'important és donar-nos a conèixer, i si n'hi ha alguna família afectada que no saben que estan perduts i a més que se fiquin en contacte amb nosaltres o en Espanyol, que s'ajudaran. Que per això esteu. Que estem per això. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, segur que no és l'última vegada que et veiem així al plató, moltíssimes gràcies. I a vostès no es moguen, que venim de seguideta i ho fem amb més protagonistes. Què tal? Com estem de nou? I ara de seguideta els anem a presentar els darrers protagonistes d'avui, que jo per a mi ja quasi que no són ni convidats, són quasi ja, les amistats d'estes ja que quasi són família, no són família però quasi, no? Podríem ser-ho. José Sánchez, què tal? Com estem? Hola, buenas. I Javier García, com estem? Muy bien, más tarde. ¿Estáis bien? Bueno, això és un gust de plató, també a aquestes hores. José Sánchez, hem de dir que ara ostenta el càrrec, no sé si s'ha de dir així, però ell és el director de l'Associació d'Escriptors Tirant lo Groc i tenim el secretari també de l'Associació Tirant lo Groc. No és una associació, és una branca, ara ens ho expliqueu. Perquè com naix Tirant lo Groc? O què és Tirant lo Groc per a la gent de la província que encara no ho tinga dominat? Tirant lo Groc és una associació. Realment som una associació, el que passa que perteneixem a la ONG EDC Natura i som la branca literària d'ells. Molt bé. Este estiu passat no, fa 2 estius, Javi i jo diem que volíem formar una associació, que havíem començat a anar a fires junts i veiem que ens faltava un poc de recolzament. Perquè vau veure la problemàtica en els escriptors que encara potser no éreu coneguts, no? Quan vau començar a escriure, escolta, ara ja tenim el llibre, l'hem autopublicat i ara què, no? Clar, ahir és on vam veure el principal problema, que anem a les fires o anem a events i clar, no teníem força, no teníem visibilitat sobretot. I no és el mateix que tu vagis a una fira d'aquestes i portes a 3 o 4 persones que si en som 2 ja en portem a 6 i si som més, així anem pujant. I vam començar i Javi i jo, en la il·lusió aquesta, vam involucrar a Julio García Robles, que ell és el president de EDC Natura, i gràcies a ell vam fer que, com ell també és escriptor, vam fer aquesta branca literària. Sobretot per a que els escriptors que ara estan escrivint alguna cosa o que s'han autopublicat, que no passen per on vosaltres habéis passat, no, Javi? Perquè ell també, que ha escrit, podria dir-ne molts, però per exemple Sirocco, que és conegut, o per exemple Crimen en la mansió Holden, que és els que ara està a punt de treure'n un altre, però tu sí que has passat per diferents etapes, ¿no? Etapas de estar con una editorial, etapas de esto que es cómo va. Claro, a ver, lo primordial de
haber fundado la asociación, aparte de apoyarse mutuamente entre compañeros, pues es básicamente que cuando un escritor termina un libro, lo primero que se pregunta es ¿qué hago con el libro? ¿Y ahora Pues, qué, no? Claro, sí, ¿ahora qué hago con el libro? Pues nosotros fundamos la asociación pues para esto, pues para intentar asesorar a los autores nobles como nosotros que terminan un libro. Que no pasen por donde vosotros habéis pasado, ¿no? Que ho tinguin el camí un poc més fàcil. Claro, que no tengan que tomar caminos incorrectos, hablarles de nuestra experiencia y guiarles un poquito. Porque el mundo editorial está difícil, ¿no? Que te cojan el libro las editoriales, ¿qué tal está el tema ahora? El mundo editorial ahora mismo es una jungla. Sí. Entonces, pues por eso te digo que el tema de la agrupación pues va bien para eso, para asesorar a nuevos miembros, echarnos una mano entre todos, aconsejar, y cada uno como ha vivido su propia experiencia, pues entre todos pues sabemos por dónde tirar o por dónde no. Perquè ara quants en sou, José, d'autors que... En l'actualitat en som 8. Molt bé, que estan representats un poc així, no? El nostre company Ferran, que ens enfoca... Així ens falta Juan Gaspar, que és l'últim, encara no estava així dins l'associació, però en pròximes dates volem presentar un nou catàleg on ja estarem tots els autors que som ara, més obres, perquè així tenim una o dos de cada un, i ahí ja serà com un catàleg ja més seriós. Bueno, però hem de dir que el motiu de que estiguen així, a part de que tindre'ls així sempre és un gust, però és perquè tenim una festa d'aniversari, no? Una festa que l'heu feta en petit comitè per a veure com és, no? Explica'ns el tema de l'aniversari. Així és, este 21 d'octubre celebrem el nostre primer aniversari, perquè vam néixer com a associació realment, o es vam presentar el dia 21 d'octubre de l'any passat, amb la presentació del seu llibre de Crimen en la mansió Holden. Vam aprofitar per a fer-ho tot junt. I aquest dissabte, pel matí, a les 11, en el bar-restaurant Memphis, fem un acte, com tu dius, un petit acte, perquè volíem veure com ens funciona, com va la cosa, i a mesura que veiem si va bé, l'any que ve anirem pujant de caché. Clar que sí. Com ho heu plantejat l'acte? Vull dir, parlareu dels vostres llibres. Jo veig, José, que així només està Ángeles Masones, perquè té molt més tirada, però el tema de Juan el Gancho, que és el que vau presentar a la Fira del Llibre la passada edició, i no està així, però s'afegirà en el catàleg. Sí, en el catàleg s'afegirà perquè, ja t'he dit, és un catàleg en més fulles, que era un tríptic, que es van fer per a començar a donar-nos a conèixer. Molt bé. El proper dissabte el que volem fer és una festeta per a reunir-nos nosaltres, editors, editorials, la premsa, vosaltres també ja sabeu, TV4... Al brunch, no? Ens convides a un brunch o serà un picoteo, un almorzar? Un esmorzar llarg, picoteo, brunch, ara hem d'estar a totes, I no res, més que res per a reencontrar-nos un any després i parlar de les experiències viscudes. Editors també, perquè ara vosaltres, per exemple, treballeu amb una editora que és d'ací del poble, si voleu comentar-nos un poquet sobre Perica, la literària, perquè vosaltres teniu ahir un projecte amb ella també, no? Sí, nosaltres, com pots veure, som dos ments que no parem de pensar i vam pensar un projecte que era Noise Black, que era una col·lecció de relats curts de gènere negre, i li ho vam presentar a Perica, la literària. A ella li va agradar la idea. És una editora independent, també hem de dir, que vull dir que edita el que li agrada, no? És correctora, també? És correctora, ella va començar com a correctora i li agrada tot això i este any ha decidit llançar-se en el món editorial. I això, li va agradar el projecte que li van presentar i, per tant, es va sumar. Estan convidats també, no? Alguns editors, ells també estaran convidats a l'acte, imagine. Sí, hem convidat pràcticament a totes les editorials en les que nosaltres treballem, les hem convidat a totes, és que vindran i és que tinguin altres compromisos, no podran vindre, però les hem convidat a totes. La idea és que quan algun autor, perquè així en el díptic, en el tríptic que tenim, parla d'això, de que poden haver escriptors de tot, poesia, aventura, fantasia, novel·la negra, romàntica, és a dir, vosaltres no discrimineu a cap autor, no? L'autor que no sàpiga per on tirar pot associar-se. I tant en castellà també com en valencià, no tenim cap problema, com escriguen,
perquè tenim a Javi, que és de novel·la negra, a Victoria, que és De novel·la negra el més conegut, ¿no? Perquè Javi, tú tienes publicado de todo, ¿no? Sí, bueno, yo la verdad es que soy un autor que no se encaja en un género. Que no para de cavilar este home. Me gusta escribir un poquito de todo, variar un poquito, pero sí que es verdad que me encuentro más cómodo en el género negro y policíaco. Que està molt bé, però que escriu de tot, no, José? Escriu de tot, escriu de tot. I tu també li tires a tots els gèneres? Bé, però jo sempre m'escava l'aventura, que dic jo. Jo sempre dic que són aventures, tenen pinzellades d'altres coses, l'aventura i sobretot la fantasia, és el que més m'agrada. Però bueno, més cosetes, perquè vosaltres, hem de dir que José és docent, tenen feines molt distintes, ell és profe i Javi treballa en una empresa ceràmica, però sí que hem de dir que esteu passejant com a escriptors, estan dient-vos, va, veniu i presenteu els llibres als més menuts, als xiquets, conteu-nos l'experiència, perquè l'heu tingut ara fa... Sí, fa poquet, no? Fa poquet, la setmana passada, els dos vam estar convidats en el col·legi Manel García Grau de Castelló, es va convidar una altra escriptora que diuen Yolanda Quiralte, van preparar una setmana d'escriptors i vam anar, jo vaig parlar sobre els llibres de fantasia juvenil y el proceso de escritura y Javi sobre... Yo pues hablé de mi propia experiencia, que fue de cómo evolucioné de lector a escritor. Y nada, los chiquillos tuvieron una gran acogida y me encantó ver la ilusión que desprendían los niños. Bueno, que no es lo mismo que en casa los gemelos, no es lo mismo en casa que después tiene toda un aula, ¿no? Porque ella es pare de besonada, no, es lo mismo, ya te digo, José en este aspecto lo tenía... Claro, ell com és profe està acostumat, no? I va entrar a l'aula i ja ho tenia més clar, però imagina que pega un poc en dificultat, ¿no? Lo tenía sencillo, pero bueno, yo presentarme allí delante de una clase entera con casi 40 niños, pues... La verdad es que intimida un poquito, pero bueno, vienen. Los niños es un público muy agradecido. A més de veritat, no? Vull dir, ells són molt sincers, a més. Imagina que us van fer preguntes de tot tipus, no? Sí, de todo tipo. Quines són les preguntes que més... A mi m'interessa això. Què us van preguntar que vau dir, madre mía? Doncs lo típic de cuánto tardas en escribir un libro... És que jo també ho preguntaria, perquè vosaltres quan escriviu, si és que jo no sé les hores, no sé d'on traeu les hores per escriure. Javi te pot donar la contestació, que crec que és la que patim pràcticament tots. Sí, ¿no? Yo soy un escritor nocturno, aprovecho la noche para escribir porque una vez llego a casa tengo que dedicarme a la familia y entre unas cosas y otras pues se hace ya horario nocturno y escribo pues pasando sueño. L'altre dia parlava amb una companya de Barcelona que me deia, és colombiana, i me deia, me paro a las 5 de la mañana para escribir, i jo li deia, perquè jo pensava el mateix, com podeu treure temps, no? I sobretot per a llegir, perquè a tot això sou grans lectors, i vull dir que la cosa, si ho vol i li agrada, es treu el temps, no? Sobretot el que diu Javi, patint son, és on traus tot el temps per a poder escriure, llegir i fer totes les coses. Molt bé. Quines activitats teniu ja més immediates? Perquè el dissabte teniu la presentació d'aquest aniversari que teniu un poc en petit comitè, aquesta festeta, però quines altres coses són les que teniu més immediates? Doncs el dissabte tenim això, com bé has dit, i el diumenge 22 tenim la Fira de la Solidaritat, on EDC Natura té un stand tot el dia i farà diverses activitats i nosaltres, els autors de Tirant lo Groc, també acudirem durant el dia allí a signar llibres, a conèixer a la gent i tot aquell que vulgui apropar-se, com també estarem en un stand en la Fira de Santa Catalina. Molt bé. No me'n recordo, l'últim diumenge de novembre. Al voltant del 25 per ahir anem al novembre. No sé exactament la data, però... En què cau, sí. Per ahir estarem. I després d'això estem barallant altres coses que fer ja en gener, però encara estem ahí un encara no se pot, encara no podem anunciar, ¿no? No, de momento no hay nada cerrado, pero son proyectos muy ilusionantes en los que queremos pues involucrar a niños de aquí del pueblo y también a la ciudadanía. Sobretot que es reprenga l'afició un poc a la lectura i sobretot la gent que té ganes d'escriure que no se talle, no? Perquè és veritat que n'hi ha molta gent amb moltes capacitats, molta imaginació, molt de cap, i no saben per on pegar, perquè què fas? On ho portes, no? Vosaltres sou la solució, no? Podríem dir. Podemos aportar un poquito de ayuda. Sí, no? Almenys una guia, perquè si no... Imagina que vosaltres haureu passat moltes traves fins que esteu en el caminet, no? La veritat és que sí, que com deia abans Javi, que podem aportar un poc la nostra experiència, dir on ens hem enganyat
i aconsellar. Si vas per aquest camí te trobaràs tot això. Este pareix més Tu després ja senzill, tries, no? Però, clar, mai li diem a un fes això, fes l'altre, però li exposem totes les nostres experiències. Al ser 8, cada un de nosaltres té una experiència diferent. A més d'edats diferents, perquè hem de dir que sou d'edats completament diferents tots els que formeu el grup, no? Que això també li dona més riquesa. Sí, tenim des de gent jubilada, podem dir-ho així, fins... Ets molt jove, també. Javi o què serà més jove? No sé. Deixem-ho ser. La idea és que és un grup que és molt ric, no? Sobretot per el tema de l'experiència que dius. Bueno, com hem de tancar, jo crec que le dejamos al director. Sí. Jo crec que sí, no, Javi? Sí, sí. Jo crec que sí, ja que posa director, que fas ahí la feina. José, sí que m'agradaria que convidares a la gent sobretot a buscar-vos, on vos pot trobar, com pot posar-se en contacte amb vosaltres, per a, no sé, per si us necessita o per si està interessat en veure què és el que heu fet. Bé, doncs la manera més fàcil que pot veure-nos és a totes aquestes fires que fem, com la del diumenge del Dia de la Solidaritat o la de Fira Santa Catalina, o entrant en www.tiranlogroc.es, que allí tenia un contacte on es pot escriure, nosaltres molt amablement respondrem i els direm tot. I sobretot, ja te dic, a les fires, per a conèixer-nos cara a cara, és el millor que podem fer, acudir ahí i nosaltres atendrem a tots. A mi m'ha agradat, és que havia llegit aquesta cita, que jo sí que... o la voldreu llegir vosaltres? Igual sí, vinga, va. Anem a tancar amb aquesta cita perquè el programa es tanca, però jo crec que hauríem de tancar amb aquesta que han escollit, jo crec que de forma magistral, José. Bé, la cita és de Haruki Murakami i diu: si solo lees libros que todos leen, solo puedes pensar lo que todos piensan. Jo crec que amb això es resumís tot, no? És a dir, n'hi ha que llegir de tot i sobretot que tenim els autors que són gent d'ací, que són autors locals o de la província, que escolta, que per què no, fer una ulladeta a què passa en els vostres caps i cal que heu plasmat allí. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, esperem tindre-vos així més vegades, amb Tirant lo Groc, amb els vostres llibres, amb el que vulgueu esteu convidats, això sí. Gràcies José, gràcies Javier, i a tots vostès recordar-los que la propera vegada que ens trobarem serà així, a 4:15, a TV4. 4 protagonistes, 4 històries diferents, 4 punts de vista. I tot a 4 quarts.